la sessió de la Mireia Mestre, que és la cap de l'àrea de restauració i conservació preventiva del MNAC, i que també em permeto la llibertat de dir que va ser una de les ànimes d'aquella remodelació, amb la qual cosa doncs, també és molt adequada, no? Des d'aquest punt de vista, la seva presència i el que ens pugui explicar. Ella ens parlarà de la conservació de les pintures murals de Sant Climent de Taüll, al MNAC, estat de la qüestió. Molt bé, gràcies Jordi. Bona tarda a tothom. Bé, el Jordi m'ha presentat a mi, però de fet veuran que en la diapositiva que projecto hi ha dos noms més, que de fet són les dues expertes que es dediquen a estudiar, que ja l'han estudiat entre molta altra gent que també ho ha estudiat en el MNAC, Sant Climent de Taüll. La Paz Marquès és la restauradora actualment de pintura mural i la Núria Oriols és la química de l'àrea de restauració i conservació preventiva. Per tant, de fet, la documentació que jo presento aquí és el fruit del que han recollit elles durant molt de temps. Bé, jo volia donar primer de tot les gràcies a l'IRCUM per haver-me convidat a parlar de la conservació de les pintures murals arrencades i traspassades que tenim en el MNAC, perquè a mi em sembla que sí que és molt convenient establir lligams amb la universitat, en general amb el món de la recerca i també amb el que ni diem el territori, que no sé si està gaire ben dit, però en tot cas en aquest cas seria amb la Vall de Boí, que no sempre és prou fluid la comunicació, no prou fluida, i que celebro que es comencin a organitzar doncs, esdeveniments com aquests. Jo crec que el propi museu doncs, ha de ser capaç de donar resposta a la col·lectivitat, als reptes, a les aspiracions que té en general la societat, però en aquest cas doncs, els que són els gestors d'aquest patrimoni de tots. I per tant me n'alegro molt de que s'hagi organitzat aquestes jornades. Bé, jo els hi volia explicar quin és l'estat de conservació d'aquestes pintures murals que han viscut moltíssimes vicissituds i, de fet, durant aquest matí ja n'hem estat veient unes quantes i jo moltes de les fotografies que passo són de les que ja han passat. El que passa que potser la meva visió és una altra, no és la visió des de l'àrea de restauració i conservació preventiva, doncs és una visió de l'estat de conservació de les obres. Bé, jo crec que efectivament el fet de que aquestes pintures murals, com ja s'ha dit aquest matí, no haguessin estat encalades ni pintades ni tocades, és a dir, que s'haguessin respectat al darrere d'aquest retaule, és molt i molt important, perquè vol dir que no van patir el repicat típic de moltes de les altres pintures que tenim aquí que estaven encalades. Per tant, això ja les va preservar molt i quan el Domènec i Montaner va a fer aquella excursió en la tardor del 1904 al Pirineu, veu aquesta pintura i aquesta intensitat, ho veuen els de la Missió Arqueològica Jurídica de l'Institut d'Estudis Catalans i de fet en el fascicle aquest del Josep Pijoan, el Josep Pijoan doncs, diu que fins a quin punt les pintures tenen una intensitat de color important i que de fet el retaule gòtic les ha estat preservant, ell diu les ha estat defensant, les ha defensat de moltes possibles intervencions que les haguessin anul·lat. Bé, aquesta reproducció del Vall Honrat encarregada per la Junta de Museus i que conservem aquí en el MNAC és realment
un document importantíssim i que ja sabem que va servir per fer aquesta còpia en el Ramon Millet, però que nosaltres fins i tot encara ara la podem mirar amb deteniment per veure fins a quin punt la reproducció aquesta fidel a color que va fer el Vall Honrat té diferències amb la nostra pintura un cop arrencada i traspassada. Aquest és el fascicle, la portada del fascicle de l'Institut d'Estudis Catalans dedicat a Sant Climent de Taüll i a altres esglésies. Bé, llavors, després de l'episodi que tothom coneix bé i que jo no explicaré de nou, de l'espoli de les pintures murals de Mur i l'exportació als Estats Units, doncs ja saben que el que es produeix és aquest encàrrec en el taller dels Stefanoni per arrencar les pintures murals, ja que ells estaven aquí arrencant-les, doncs la Junta de Museus aprofita i diu ho encarrega els mateixos transponitori. Aquí n'hi diuen, veuen la targeta de visita del taller, que és de fet el Giuseppe Stefanoni, o sigui que és el primer de la saga, i els fills, en aquest cas el que tenen retratat aquí, la foto, és el del Franco Stefanoni, que és el que va venir a Catalunya, però era tota una saga, un taller molt reconegut, que ja queden diplomes i molts premis que havien tingut, perquè era molt prestigiós aquest taller dels Stefanoni i estaven treballant a tota Europa, no només a Catalunya ni a Itàlia. Bé, llavors el Franco Stefanoni ve amb l'Arturo Dalmati i l'Arturo Cividini, com saben, i tots tres treballen aquí. Jo diria que devien treballar més el Dalmati i el Cividini que no pas el propi Stefanoni, perquè segons les cartes que queden de l'època, ell bàsicament es dedicava a beure molt vi i a passejar pels camps llaurats, etc. En fi, llavors arrenquen les pintures de Sant Climent i nosaltres ens consta que és en el 1920, almenys aquí en el museu consta que l'absis central està arrencat el 1920 i el 22 els arcs triomfals. No sé si això amb la documentació dels historiadors quadra, però aquesta és la idea que tenim nosaltres des d'aquí. S'arrenca amb la tècnica del strapo, com saben també, i que ja s'ha dit que això és un arrencament només de la pel·lícula pictòrica amb un morter mínim, quasi inapreciable, per tant aquí sí que hi ha una transformació de les característiques identificatòries del que és una pintura mural, que es perd completament en aquest arrencament. Jo els he posat el que és el pressupost que van fer en aquell moment per saber el que podia costar l'absis de Sant Climent de Taüll. N'hi ha d'altres, aquí ho quadriculaven d'aquesta manera, calculaven els metres quadrats i els hi sortia uns 25 metres quadrats a 500 pessetes per metre quadrat i els hi sortia unes 12.000 pessetes, que en aquell moment era considerable, era un preu considerable, o sigui, va estar bé, és una feina dels restauradors molt més ben pagada que sovint que les que s'estan pagant actualment. Vull dir que estava bé, era una operació de molt risc també i això es devia valorar i per tant els hi van pagar. També era una situació d'emergència, era per evitar, o sigui, no hi havia el marc legal que protegís el patrimoni, per tant es van veure obligats a extreure aquestes pintures, a arrencar-les perquè deixar-les in situ, malgrat la polèmica que ja va suscitar aquest arrencament en el moment, deixar-les in situ volia dir doncs segurament perdre-les, aquestes pintures, acabar-les perdent per una falta de seguretat, una falta de condicions ambientals, una falta d'inversió de recursos per adequar els edificis, és a dir que finalment es va decidir arrencar. Bé, aquesta foto de la bastida, que ja també hem vist aquest
aquest matí. Jo la passo perquè m'agradaria que veiessin la porta aquesta del retaule, la porta, una de les dues portes laterals del retaule gòtic, oberta. I la gent treballant aquí dalt, la plataforma o els estris, segurament la cola aquí, bé, doncs aquesta gent van treballar amb el retaule posat, com deia la doctora Milagros Guàrdia aquest matí, doncs amb el retaule posat des de dalt i des de baix, segurament amb escales o amb alguna un petit sistema de plataforma, també doncs van arrencar la part de pintura que hi havia en el cilindre. És a dir, que no va caldre treure, desmuntar el retaule. Bé, per nosaltres és molt curiós veure el sistema de bastida amb aquests troncs d'arbre creuats i apuntalats i veure la plataforma que van muntar en aquest moment. En tot cas, segur que hi havia prou espai al darrere, no només per arrencar les pintures, sinó fins i tot per fer la reproducció que va fer el Vall Honrat, veure-les perfectament, poder-les pintar, per tant, que és una distància considerable, perquè si van poder treballar per extreure les pintures, déu-n'hi-do. Aquestes de l'Arxiu Salvany també es veu amb la porta oberta, però aquí és l'operació, o sigui, ja està fet, és a dir, aquí ja l'arrencament s'ha produït i efectivament és aquesta fotografia on es veuen les capes profundes perfectament de la pintura al darrere del retaule, que no s'ha desmuntat, i que són les capes profundes que estan trobant, que estan recuperant en aquest moment l'equip dirigit per la Mercè Marquès. Bé, jo el que no vull insistir en el que és un arrencament d'una pintura mural, però sí que tothom ha de ser conscient que un arrencament estrapo d'una pintura doncs realment és una operació dràstica, molt traumàtica, que val més evitar si es pot evitar, i que aquí indubtablement, per més bé que ho fessin i més professionals que fossin els que operessin, doncs d'alguna manera és un trauma per la capa pictòrica, una transformació considerabilíssima. O sigui, quan nosaltres tenim obres que han estat traspassades d'un suport a un altre, el que n'hi diuen una transposició, també és una alteració substancial de l'obra, per exemple, d'una pintura sobre fusta a una pintura sobre tela, doncs aquí treure de l'edifici, de convertir-lo en un bé moble que pot viatjar i que es pot vendre en el mercat, perquè aquesta era la primera intenció, doncs realment és traumàtic. Bé, només he posat les fotografies que tothom coneix, però per recordar que primer hi ha la preparació de la cola calenta, per cert que aquest que moltes vegades s'havia identificat amb un dels Stefanoni saben que és l'Emili Gandia, això és verificat, i aquí la col·locació de les teles amb la cola calenta sobre la superfície, l'assecament després de la cola calenta i de la cola animal, vaja, i l'arrencament, ja, la contracció de la cola que provoca aquest arrencament de la pel·lícula pictòrica, l'embalatge, el trasllat i després l'arribada al museu amb aquesta col·locació d'un suport de tela flexible al revers de la pintura perquè torni a tenir un suport, en aquest cas encara un suport no rígid, sinó un suport flexible, i després girades ja les pintures, doncs la retirada del que és les teles d'arrencament a la superfície de la capa pictòrica. Bé, aquesta imatge, que segurament també tenen present, són les pintures només de la Mandorla i de la Maiestas Domini i un dels evangelistes, posades ja, o sigui, traspassades amb teles al darrere, amb les teles retirades d'arrencament, però
no tenen encara el suport rígid. Jo crec que aquí simplement estaven presentades sobre un suport que ja tenien, no era el suport, no és que mai hagin estat presentades planes aquestes pintures. Jo crec que la primera vegada que es munten ja de forma còncava amb la forma d'absis, no crec que arribin mai a estar en forma plana. Bé, perquè tinguin una idea de com es feia aquest suport i quin és el suport que té Sant Climent de Taüll, almenys a l'absis, no pas els dos arcs triomfals, és amb aquesta maqueta es pot il·lustrar força bé. Primer hi ha un engraellat de fusta, després la col·locació d'una arpillera, d'una tela d'arpillera tensada sobre del suport de fusta, i a sobre de l'arpillera el guix i la cola per davant, abans de col·locar-hi les pintures murals traspassades sobre tela amb un engrut de farina. Per darrere es poden posar reforços en l'engraellat amb més guix i cola, com està fent aquí la mà de la Teresa Novell, que era l'altra restauradora de pintura mural que s'ha jubilat fa poc. Bé, llavors, a les presentacions diverses i les instal·lacions en el museu d'aquesta pintura mural, d'aquest conjunt, clar, també aquí nosaltres hem estat analitzant o la doctora Lourés aquest matí parlava de la museografia i de la museologia, però clar, tot això vol dir muntatges i desmuntatges successius i per tant, déu-n'hi-do el que ha arribat a patir aquesta pintura de muntatge i desmuntatges. Jo haig de dir però que aquesta pintura, com la majoria de les obres de pintura mural que tenim en la col·lecció d'art romànic, no han estat mai restaurades. És a dir, són obres que han estat conservades, mantingudes, retocades puntualment, instal·lades, desinstal·lades, desmuntades, però mai s'ha fet una restauració integral, el que entendríem per una restauració, un procés de restauració integral. Cap d'ells, cap d'aquests absis. Bé, doncs aquí hi ha un muntatge en el Palau de la Ciutadella i el segon muntatge en el Palau Nacional, que ja és diferent i per tant aquí implica un trasllat important, un desmuntatge, un muntatge. Aquí estem veient el desmuntatge en el Palau de la Ciutadella per portar-lo en el Palau Nacional d'un dels arcs triomfals. Vol dir que aquí, déu-n'hi-do el que han arribat a patir. I després hi ha tots aquests muntatges i desmuntatges, però que també vol dir talls que no existien, que no s'havien practicat per poder traslladar les pintures. A nosaltres ens consta que, segons una documentació que va reunir el Jordi Casanovas del museu, doncs, o la Teresa Huasch, crec que va ser, doncs, que hi havia 11 fragments que van anar a Olot, de l'absis central, després els dos arcs triomfals, la inscripció i els fragments de l'absis lateral. Tot això va anar a Olot el 36, després hi ha l'exposició del 37 on va l'absis central que també es desmunta, es talla, com hem vist aquest matí les fotografies. Després en el 38 se'n van a Darnius dos fragments de l'absis lateral i l'arc triomfal de la Mare de Déu. És a dir, i després el 39, o sigui, en molt poc temps viatgen, però es munten, i tot això vol dir moltíssimes tensions en aquestes teles que ara els hi fan de suport, hi ha unes estructures més o menys rígides que també passen a esquerdar-se, és a dir que un cúmul, diguéssim, de vicissituds bastant negatives per aquests absis.
clar que era per salvar-los, no vull dir que no s'hagués de fer. Bé, després ja passem a l'any 73, a l'any 72-73, el muntatge del director Joan Eno de Lasarte, que aquest sí que és bastant complexa, sobretot per Santa Maria, que té tot quantitat de pintura mural conservada, però també per Sant Climent, i aquí veiem les fotos de l'època, com estaven treballant els restauradors d'aquell moment. I ja passo als anys 80, perquè en els anys 80 sí que hi ha una preocupació important per part del servei de restauració que hi havia en aquells moments per intentar estudiar a fons l'estat de conservació dels absis, però també per estudiar científicament els materials constituents d'aquestes pintures. A l'any 1983 hi ha l'extracció, la primera extracció documentada de mostres que fa l'Antoni Moré, el químic que hi havia en aquell moment, i que no es publicarà de forma completa els resultats fins 10 anys després, fins a l'any 93. De tota manera, ell publica en un butlletí de ciències de l'Institut d'Estudis Catalans, el butlletí de ciències químiques, físiques i matemàtiques, publica juntament amb Font Altava i altres autors els primers resultats de les anàlisis en l'any 86. Però realment els resultats, perquè, per exemple, perquè tinguin una idea, en l'any 86, quan es publiquen aquests primers resultats, no detecten la presència d'aerinita, del blau tan característic del Pirineu i característic de la pintura mural precisament de Sant Climent. Bé, després, en l'any 88 hi ha una segona extracció de mostres, i llavors a finals dels 80 hi ha un estudi de l'estat de conservació dels absis, on encara hi ha aquí, tenen a Joaquim Pradell que dirigeix l'àrea o el servei de restauració d'aquell moment, juntament amb el químic Eduard Porta i el químic de la Diputació, l'Eduard Porta, i l'Antoni Palet de la Facultat de Belles Arts, químic també, doncs que participen en les amb unes quantes anàlisis, no només de pigments, sinó d'estat de conservació, de grau de polimerització de les teles de traspàs, de com està la caseïna, de com està l'engrut de farina, és a dir, que van bastant lluny. També fan un estudi climàtic, comencen un estudi climàtic i microclimàtic de tot el que són els absis, quin comportament té el clima en aquell moment en el museu. Bé, a més, hi participen restauradors més restauradors d'aquí del MNAC, que dirigeixen entre el Ramon Vergés, l'Anna Vila i la Núria Prat, que són encarregats del grup, i a més hi ha un patrocini de la Fundació Getty, del Getty Conservation Institute, que permet de convidar aquí una sèrie d'especialistes que opinaran sobre l'estat de conservació de les pintures murals. El matrimoni Paolo i Laura Mora, especialistes en pintura mural, que per nosaltres són els que han escrit la Bíblia de la pintura mural, de la conservació i restauració de la pintura mural. La Pinin Vambrila, que ja saben que és la restauradora de Santa Cena de Leonardo, i el Gianluigi Colalucci, que és el restaurador de la Capella Sixtina, bueno, dels museus vaticans. Aquestes persones venen, s'ho miren de prop, opinen, fan informes, i l'any 89 ja hi ha un mapping del que és l'estat de conservació de tots els absis,
de totes les pintures murals que hi ha en el MNAC, dels talls, de totes les patologies que presenten, dels talls que es van fer, tot això amb la previsió ja d'una possible presentació museogràfica nova, una nova museografia, i també ja es comença a parlar de que hi pot haver-hi un possible trasllat i per tant que s'ha de saber com s'han de desmuntar aquests absis, quines són, resistiran o no resistiran aquest trasbals, aquest nou trasbals i aquest nou viatge, diguéssim, encara que sigui a l'interior del propi Palau Nacional. I aquí veuen en verd, per exemple, doncs, són els talls de l'estructura del muntatge ja inicial, o sigui que això no és res nou, però en canvi en vermell doncs, hi ha els talls que es van fer en el 37 per facilitar el trasllat a Olot i que després van facilitar també el trasllat, això és al revers, al revers de l'absis de Sant Climent de Taüll. Tot això és en blau, aquests puntets blaus són instal·lacions de cablejat elèctric, caixes d'electricitat, bombetes, perquè tota l'estructura dels absis servia per això, servia per posar-hi tota la instal·lació elèctrica. I aquestes zones ocres o grogues, doncs són aquestes ratlles, són elements de metàl·lics, de ferro, per unir l'estructura en els diferents punts on ja s'havien practicat talls pel trasllat. Pel davant també hi ha una sèrie d'esquemes. Això, tota la documentació que passo l'està a disposició de tothom. Hi ha molta gent d'aquí, de l'IRCUM, bueno, concretament del grup d'Arts Picta, que han vingut a consultar-ho, però molta altra gent que ho ha tingut a disposició. Per la part de la pintura, per l'envers de l'absis, doncs les patologies que presentaven aquests absis també estan documentades. Clar, veuen, per exemple, zones de descohesió de les teles respecte al suport, que també moltes vegades corresponen a gruixos de morter, després de morter que no estava prou ben afinat, després talls, aquí els talls aquests més petits verds són els talls que es van practicar per adaptar perfectament a la forma còncava la pintura, perquè els talls que ja s'havien practicat per treure la pintura, aquests que són aquests quatre que hi ha aquí, i després tot el central, per fer-ho amb dues parts, doncs aquests de fet quedaven units. El que passa és que pensin, i això ja s'ha dit, que l'absis de Sant Climent de Taüll és molt irregular, l'original, en l'edifici. I aquí forçosament van fer un absis regular, perquè aquí no es va prendre un motlle com s'ha fet en altres casos, no? No, en aquella època no es feia, i el que es va fer és muntar una estructura amb les dimensions del que era l'església de Sant Climent, però no pas les irregularitats, no es van tenir en compte. Per tant, aquesta pintura era molt difícil que s'adaptés completament aquí. Per tant, hi ha zones d'unió que estan unides però retocades, reintegrades. Totes aquestes zones que veuen ratllades, doncs tot això són reintegracions importants. A més hi han afegits de tela, perquè faltava tela, i hi han zones de reintegracions cromàtiques molt importants, com per exemple tota aquesta zona de la sanefa de baix que ja n'hem parlat sobradament aquest matí també, que pràcticament té molt poques parts originals, perquè segurament en l'estrapo que devien practicar doncs els hi devia quedar gran part en l'absis, o se'ls hi devia fer malbé, o hi devia haver-hi humitats per capil·laritat a la part de baix,
etc. Segur que se'ls hi va malmetre. Bé, això passa amb tots els fragments de Sant Climent. Hi ha un element també molt distorsionador que després apreciaran, que és que hi han estat ple minat de claus, de petits claus de ferro, gavarrots, el que diem gavarrots, que es veuen oxidats, però que de fet la por que tenien en aquests anys, a finals dels anys 80, de que les teles es desprenguessin per l'òxid mateix que fes malbé la tela, doncs de moment no ha passat, o sigui, de moment van resistint. Bé, això és un dels arcs, i passem als anys 90 ja, a l'any 92, el director, el doctor Barral, doncs, del moment, doncs, encarrega a Colalucci un pressupost, un projecte i un pressupost del que seria la restauració integral, no el trasllat, sinó la restauració integral de tots els absis. I Colalucci, amb tot un equip, fa un pressupost i un informe molt detallat de quina és la intervenció que ell creia convenient de fer en aquests absis. Aquest pressupost i aquest projecte l'entrega l'any 93, l'any següent, puja 7.200.000 pessetes, més o menys, sense comptar el que són les pintures traspassades en pla. Tot això és el que recrea o evoca les formes dels absis, o sigui, la pintura plana aquí no està contemplada, però també la pressuposta. I juntament amb la pintura plana valia doncs, uns 9 milions de pessetes, més o menys. Estava tot amb lires, hem fet un càlcul del que podia ser, una aproximació, no sé si hem encertat o no, del que devia ser l'any 93, una mica difícil, també és difícil de recordar què representava, però eren molts diners, en aquell moment. Però efectivament segurament és el que valia, és que no és una qüestió de discutir-ho, és que segurament en aquell moment ho devien trobar una inversió de diners que no podien afrontar. Bé, l'any següent s'encarrega en un especialista de tot el que és els sistemes d'anàlisi no destructiva, a Maurici Seracini. El Maurizio Seracini fa unes fotografies exhaustives de les pintures murals, i concretament veuran, després els hi passaré unes quantes d'aquestes fotografies que va fer amb llum ultraviolada, amb llum infraroja, amb llum rasant i amb llum visible, de tots els detalls, per veure també una mica millor quin era l'estat de conservació gràcies a aquestes fotografies científiques. Bé, llavors ja a l'any 95, amb el nou director, l'Eduard Carbonell, continuen el contacte amb Colalucci, li diuen que per favor assessori tot el que és el trasllat, i que no poden afrontar la restauració dels absis, bueno, sempre si és a temps de fer després de tot el muntatge museogràfic de l'any 95, no? Que s'inaugura l'any 95. De fet, tota l'operació aquesta bastant complexa s'explica l'any 99 en el butlletí del MNAC, en el número 3, amb una presentació de Joan Bolet, i on hi participa no només
el químic, el responsable de conservació preventiva, sinó tots els equips de restauradors, l'Àngels Comell, amb una sèrie de restauradors que potser ja no hi són, la Pat Marquès, la Teresa Novell, etc. Això està publicat i realment aquí et pots fer una idea de la complexitat d'aquella operació d'aquell moment. Fins i tot jo recordo que en aquell moment estava en el centre de restauració i dues de les persones que estaven allà de restauradores titulars de pintura doncs van afegir-se en els equips que van treballar en els absis, l'Anna Carreras i la Núria Pedregosa, que ara actualment treballen en el MNAC. Bé, aquí veuen alguna de les fotografies que va fer el Maurizio Seracini, en aquest cas doncs, el rostre de la Maiestas Domini amb aquestes restes de guix per sobre, de brutícia. I per exemple, un detall d'aquest nimbe crucífer de la part lateral, on per exemple hi ha unes restes que segur que amb ell li criden l'atenció, unes restes de pigmentació que fins i tot podrien ser restes de fulls metàl·lics. Això és una intuïció que intentarem confirmar d'aquí a poc quan fem una nova extracció de micromostres. Bé, això és un tros del cabell, el tipus de degradacions ja les veuen, però aquí, per exemple, ell també capta aquesta imatge on es veu perfectament, s'ha perdut la capa de color i es veu perfectament els dibuixos preliminars, els dibuixos preparatoris del cap de Crist. Ell fa també molts detalls en fotomacrografia de les zones amb llums, sobretot de les zones blanques que segurament podrien ser aplicades a sec, no ho sabem, quan ja el morter deixava de ser humit, perquè estan per sobre, presenten uns gruixos importants. Aquí es veu també perfectament per sobre de la capa pictòrica del negre que hi ha a sota, es veu molt bé la pinzellada. Després, per exemple, fa els mateixos detalls amb llum visible i llum ultraviolada, encara que amb llum visible tots els retocs es veuen molt, perquè hi ha un canvi considerable, una alteració del color afegit, que ja posa de manifest les reintegracions pictòriques, però bueno, clar, amb la ultraviolada queden encara més de manifest. Fa fotografies amb infraroig, blanc i negre, i per exemple, en el cas de la mà es pot veure el dibuix preparatori d'aquesta sanefa que passa per sota de la mà, que queda aquí perfectament marcada, perquè ell primer dibuixa la sanefa i després de la màndorla, estem parlant aquí, i la mà dreta. Bé, també hi han restes del dibuix de la mà, dels dits, de les falanges, que aquí són menys perceptibles. Aquí, per exemple, veuen la llum visible, la llum ultraviolada, i he posat el que és l'arrencament abans de col·locar en forma còncava, perquè per recordar quins són els talls primitius, diguéssim, aquest tall que feia corba i que després agafa l'altra inclinació, no? La corba contrària, un cop es col·loca en el suport rígid. Bé, i tots els talls que es posen molt de manifest, que clar, s'han tancat. Però jo el que m'agradaria és transmetre'ls que aquestes pintures murals tenen unes reintegracions força acotades. És a dir, no estem parlant de que aquestes pintures murals estiguin repintades.
tenen reintegracions pictòriques, però no tenen repintats. Ho dic perquè això és un bulo, que jo quan estava fora del MNAC també existia. I no és veritat, o sigui, és clar que hi ha reintegracions pictòriques, però reintegracions pictòriques i que de vegades passen per sobre de la capa original en algun punt, però es limiten a les zones de pèrdua completament. Bé, aquí he posat un detall, fins i tot un detall amb ultraviolada i llum rasant, és les dues coses, perquè es vegi aquest nivell de reintegració, que efectivament correspon en el tall, que passa una mica per sobre dels laterals, aquí segurament hi ha un desgast o una pèrdua que està retocada, i torna a haver-hi un tall, una esquerda, un altre tall, però tot això que estem veient és original, o sigui, aquí no hi ha res refet. El mateix passa en la part baixa de la Maiestas Domini, aquí veuen que amb rasant es posa molt de manifest totes les unions i les reintegracions també, però estan acotades, continuen estant acotades. Bé, llavors, en les zones d'esquerda, és molt curiós aquesta fotografia, a mi m'ha captivat especialment perquè ja es veu al mateix nivell que la capa pictòrica la zona, o sigui, tot això és tela de traspàs amb una mica d'estuc, aquí el tall totalment reintegrat, efectivament, això no és una ultraviolada, això és un llum visible, però bueno, en tota aquesta esquerda encara avui dia es veu la tela de traspàs quan si t'hi apropes, això està agafat d'aquesta zona d'aquí, que és aquest detall. Bé, aquí, per exemple, en aquest tall tot això és una reintegració, però és una reintegració que es veu, això és llum visible, no? Aquesta sí que és llum ultraviolada. Aquí hi ha una llum ultraviolada i un infraroig color. Tot això que estic ensenyant és del Seracini, és d'aquesta època dels anys 90. I aquí sí que es veu que per unificar una mica les pèrdues que retoquen, que és tot aquest tall d'aquí, aquest tall central, doncs aquí sí que es veu que hi ha uns traços que estan, o sigui, que estan inventats. Aquí sí que hi ha una certa invenció. Bé, en aquesta llum rasant i aquesta llum visible es veu molt bé l'alteració del color d'aquesta reintegració del tall, i en l'infraroig color encara es posa més de manifest, i a les mans, tant a la mà dreta com a la mà esquerra, aquí el que es veu és la manera de treballar del pintor. Aquí es veu una zona, una pinzellada de color verdós a la zona de les carnacions. Aquest treball de la franja en vermell que depassa la mà, segurament perquè aquí ha caigut o s'ha fet malbé la policromia de la carnació. I després a la zona de la mà que sosté el llibre, doncs es veu com va fer ell la forma del llibre amb les ratlles aquestes que s'entrecreuen aquí, i que després amb infraroig que fa el Seracini encara es posen més de manifest, és tot el que les línies que passen per sota de la mà i que indiquen on es situava el llibre. Bé, una altra de les coses que es veu molt clarament en aquestes fotografies és que, per exemple, hi ha dibuix preparatori amb color de terra vermellosa, una terra mangra, que seria aquí en la zona del coll, a sota del blanc, apareixen aquestes ratlles que també apareixen en horitzontal i en vertical, i després com estan fetes les inscripcions sempre per sobre, com les llums de la cara que els ensenyava abans, doncs l'alfa i l'omega estan fetes amb aquest traç molt decidit i de gran qualitat del mestre de Taüll. Bé, això és el que suposa les estructures
Tiro millor. El que es va projectar per moure els absis, com es van dividir per la presentació del 95, la semicúpula, el semicilindre i els dos arcs triomfals, així és com es van transportar, aquí es veu perfectament, una operació molt delicada però que es va fer molt ben feta, i en l'any 95 és quan es munta per primera vegada l'absis nord, l'absidiola lateral de Sant Climent, amb tots els fragments. El problema és que es col·loca de forma molt regular la finestra a la part central de l'absis, i resulta que Sant Climent era irregular i llavors han de deixar un dels àngels a fora perquè simplement no hi cap. No hi ha temps per refer l'absis i el deixen a fora. Bé, nosaltres també és el moment en què es torna a instal·lar la inscripció en la columna cilíndrica i en canvi es deixa fora de la instal·lació aquest home pesarat que està en la reserva i que demà veuran en els compactes, igual que també veuran un fragment de franja decorativa i l'intradós d'aquesta finestra que es va arrencar posteriorment al Budiol, que nosaltres pensàvem que era el Budiol i l'Esturiol. Així és com queda, està documentat aquí, i després, i avui ha dit la doctora Guàrdia que no, que era el Budiol tot sol. Això, bueno, l'Esturiol li podem preguntar encara, a veure si se'n recorda. Bé, llavors, aquesta era la presentació del 95 que ja coneixen, i després des del 95 cap aquí hi ha hagut múltiples informes. El que passa que en l'any 2005 hi ha un informe que he volgut ressaltar, perquè hi ha un informe que alerta, alarma a la direcció, perquè es parla de pèrdues en la capa pictòrica dels absis en general, no només de Sant Climent. El que passa és que si observen aquest detall, per exemple, que aquest és de Sant Climent, les zones de pèrdues, que són aquests puntets blancs, minúsculs, petitets, són aixecaments i pèrdues de les zones reintegrades, no pas de les zones originals. Bé, ja en els anys 2000 s'inicia la restauració d'un fragment de les pintures murals d'avui, de Sant Joan d'avui, la lapidació de Sant Esteve, i aquí es vol ja fer una restauració integral de neteja, perquè precisament havia presentat algunes d'aquestes pèrdues que els he ensenyat, de consolidació del suport sense canviar-lo, sense canviar el suport que ja tenia antic, i es fa una sèrie d'activitats perquè especialistes, com ja s'havia fet anteriorment, vinguin a donar la seva opinió sobre l'estat de conservació dels absis, perquè vinguin a explicar la seva experiència amb transposició de pintures murals, és a dir, amb canvis de suports de pintures murals arrencades i traspassades, que són les del Camposanto de Pisa. Bé, també es treballa molt a les reserves en l'adequació de fragments que estaven en aquest aspecte de pintura mural arrencada i traspassada però sense suport rígid, i es fa un esforç per col·locar a la reserva tots aquests fragments amb un suport convenient perquè els investigadors tinguin accés, puguin estudiar-ho i puguin documentar-ho. Amb això hi participen alumnes de l'Escola de Restauració de la Generalitat, igual que es fa una sèrie de documentació de totes les patologies que presenten els absis. Per exemple, doncs, bufats de la capa pictòrica perquè es descohesiona del suport, oxidació dels claus de ferro, tensions dels morters, clivellats pronunciats per culpa de les restes de materials en la superfície, les marques que són molt pronunciades aquí amb una llum rasant
del suport sobre la capa pictòrica i després els he posat una cata de neteja de Sant Joan de Boí perquè es vegi aquest nivell de reintegració que tenim en la majoria, i de brutícia també, en la majoria de pintures murals. És a dir, això és abans de netejar i això és net, és una multiplicació de punts, de pèrdues, però la pintura doncs es veu, tota la iconografia, no hi ha res inventat. Bé, això ja ho hem vist abans, no els canso i a més tampoc tenim temps, però aquí a Sant Joan de Boí es vol assajar un sistema de reintegració que substitueixi les zones de llacuna amb tintes neutres que n'hem tingut de totes les èpoques, aquesta és dels anys 30 a Pedret, això és un altre exemple amb textura a Sant Joan de Boí, aquí en els anys 90 a Sant Pere del Burgal es fan sessions clíniques i finalment es decideix que el que convindria és anar traient sistemàticament totes les capes de reintegracions d'aquestes llacunes, de les zones neutres, que acumulen estrats de pintures plàstiques, de pintura vegetal, de cola de conill, etc., per presentar-les amb una nova reintegració que seria a base de sorres provenents dels rius locals i per això es fa un estudi sobre les sorres locals, sobre els diferents graus de, bueno, sobre els diferents colors i sobre les diferents granulometries. Aquesta última és precisament la de Sant Climent de Taüll, la sorra més pròxima del torrent que hi ha al costat. També es fan proves de reintegració imitant les sorres amb aerògraf i aquestes són sorres i aquestes són aerògraf. S'aconsegueix una reintegració realment molt similar a el que és la sorra. El que passa és que això és una feinada fer aquestes reintegracions perquè vol dir que cada color es projecta, que s'ha de protegir tota la pintura, deixar a la vista només les parts de la llacuna, per tant, i es fan proves amb adhesius de lo que serien les sorres per obtenir la textura i el color al mateix temps sense haver de fer de protegir les pròpies pintures. Finalment, s'adequa la sorra a cadascun dels colors dels morters originals i aquest és l'aspecte que presenta la reintegració amb sorres a Sant Joan de Boí que es pretén anar posant en la resta de pintures murals. Bé, en el 2011 hi ha una nova presentació de la Sala d'Art Romànic que nosaltres aprofitem per fer totes unes millores de conservació preventiva, per exemple, per poder accedir al revers dels absis amb facilitat, es practica un registre en el lateral de Sant Climent de Taüll, per exemple, es desinsecten les estructures, es treu la pols, es revisa l'estat de conservació i s'incorporen alguns fragments de pintura mural, com ja ha dit el Jordi abans, el Jordi Camps, amb per exemple, a Sant Climent de Taüll, l'àngel que s'incorpora en l'absis nord. Bé, això és la desinsectació de l'estructura amb els alumnes de l'Escola de Facultat de Belles Arts. Aquí és la integració, el procés d'integració d'aquest àngel, la modificació de la finestra, amb el Pere de Llobet que està treballant aquí en el suport, per poder incloure aquest àngel. I aquesta és la presentació d'abans i la de després. El color que es tria per tot l'espai de Sant Climent està en relació amb aquest morter que té la màxima relació possible amb el morter original de les sorres locals que hem intentat reconstruir. Bé, i jo no sé si encara tinc 5 minuts. No vull acabar sense explicar
que han sigut molt importants totes les extraccions i els resultats de les anàlisis. En aquest cas, les primeres que es van publicar l'any 93 de forma exhaustiva, perquè, de fet, aquí va ser quan ens vam adonar que la manera de treballar del mestre que treballa en l'absis central de sangliment de Taüll és bastant diferent de la resta de pintors que treballen en les pintures murals. Ell fa servir uns pigments molt ben molts, molt triturats, fa servir capes, superposició de capes de color que utilitza per donar matisos a la capa final, i es determina una mica la paleta del que és els colors que utilitza, els pigments que utilitza. Aquí veuen el cinabri, que ja saben que és un pigment d'importació, o sigui, un pigment que no es trobava aquí localment. En canvi, les terres com l'ocre o el negre carbó o el blanc, que és la calç mateixa, el carbonat de calci, doncs es troben aquí, igual que es troba l'aerinita. L'aerinita, que és aquest blau tan magnífic, es troba sobre d'una capa negra que li dona molta intensitat, i s'utilitza també l'aerinita pel verd barrejat amb l'ocre de la goethita. Bé, després es fan més anàlisis a França, però no es treuen mostres de Sant Climent de Taüll, per tant, aquí és una anàlisi comparativa, però no serveix per Sant Climent. I l'any 98 tornen a haver-hi extraccions, també en les pintures del MNAC, i després in situ, i el MNAC hi participa. L'any 2000 i el 2001 es fan dues fases d'extracció in situ, aquí hi ha alguns dels protagonistes que van ser-hi en aquestes extraccions, presidits per la Mercè Marquès, que estava dirigint l'operació, però també veiem a la Teresa Novell i a l'Antoni Moré fent l'extracció. També de restes de la columna on hi havia la inscripció. Bé, i ja acabo, ara sí, amb la proposta actual, que la proposta actual és treballar coordinadament, no nosaltres pel nostre compte, sinó en col·laboració amb la Direcció General de Patrimoni i amb els restauradors que estan treballant també en allà, per fer extraccions in situ, comparar els resultats que s'estan donant en el centre de restauració i en els que trobarem nosaltres, de tal manera a veure quina és exactament l'estratigrafia de les pintures que hi ha, que se sobreposen a Sant Climent, l'estudi exhaustiu de la gamma cromàtica, per si hi ha més colors, si surten més colors, les combinacions de colors, la superposició de capes per obtenir matisos, i tot el que fa referència al dibuix preliminar, o sigui, tot el que és la preparació de la pintura, els estudis de morters, les diferents sessions de capes, la possibilitat de que hi hagi o no una sinòpia, que això ja ho havia insinuat la Rosa Gasol, ho ha insinuat en el seu llibre que ha publicat fa molt poc sobre la tècnica de la pintura mural, i també comparar amb la nostra nova extracció. Per exemple, nosaltres no hem extret mai una carnació, no hem extret mai una mostra d'una carnació, tampoc dels blancs aquests dels ulls, de les llums, si són acabats o no a sec, dels perfils negres de totes les figures i de tots els dibuixos, i de veure si hi ha encara alguna resta de full metàl·lica. De full metàl·lic. Bé, llavors,
aprofitant que es muntarà una bastida per fer una extracció de mostres aquí a Sant Climent, doncs el que voldríem és estudiar, per exemple, si es pot encara percebre les jornades, els registres de les puntate, de les diferents jornades, i després l'abast de les reintegracions i, en general, tornar a fer un estat de conservació. Paro.